El poemari Terra de Mai, de 1982, tractà l'amor entre dones, tema molt inèdit a la literatura catalana, ves per on. Durant els 80, traduí poemaris i novel·les. Això ens mostra la seva enorme cultura. Jo, en canvi, ho cerco tot al traductor de Google. La Marsal va néixer a Ivars d'Urgell, a la comarca del Pla d'Urgell. El 1963 va escriure a Lleida, terra ferma, això sí, els seus primers textos. I el 1969 va ingressar a la Universitat de Barcelona, on estudià filologia clàssica. Fou un activista antifranquista, catalanista i feminista, com calia ser en aquelles èpoques tan fosques. Amb el seu primer poemari va ser guardonada amb el Premi Carles Riba. I atenció, perquè el 1994 publicà la seva única novel·la i va rebre un reguitzell de premis. Això sí que és tota una fita.